Esta sintonía, esta música, este piano ya nos indica la presencia de nuestros invitados de poesía. Hoy tenemos con nosotros a Martí y a Angie. Bueno, y la presencia también en manera gráfica, que no hablará, pero sí lo saludamos a Josep María. Buenas tardes. Hola, Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo estamos? ¿Bien? Bé. ¿Preparados? No. No, pues bueno. Pero igual comenzaremos. Sí, igual. No, sí. Bueno, como siempre, la bienvenida nuevamente, como cada programa que venís, a compartir la poesía, los sentimientos, las emociones. En este caso ahora tenemos el complemento que algunas cosas hasta pueden verse, no ahora en directo, porque esto no es un canal de televisión, pero tenemos digamos, la colaboración de Josep María, que saca algunas imágenes para que la gente también conozca cómo es una emisora por dentro, ¿no? Cómo se realiza la producción de un programa y bueno, cómo lo van viviendo las personas que están en ella, en este caso ustedes, bueno, yo también. Y en esta emisora, que es el 97.4 Radio Villasardeal, en el cual, como siempre digo, necesitamos que todos los que puedan escuchen ya no solo el programa nuestro, sino toda la programación que hay en la emisora. Tenemos que darle esa fuerza que la emisora siempre tuvo y que no debe perder, que debe seguir teniendo. De nuestra parte, pondremos lo mejor. Y aquí la estamos. nuestra seguro que también. Pues, ¿Hoy? dicho esto, nuevamente. Bueno, yo te invitaría, Angie, que comenzaras tú. Vale. Sí? Endavant. Pues, endavant. Doncs aviam, avui la selecció que he fet per compartir amb vosaltres és força variada. L'escoltarem en diversos idiomes, estils, i estan escrits per diferents autors i sexe. Comencem amb la Dolors Bonet, dir que aquest poema es diu L'estany glaçat, i que hi ha un mot que figura al poema, que és fiscal, que és un gos d'atura, per tenir-ho una miqueta en compte. I diu així: des del fons del cor, amb senzillesa, amb la forma més discreta i màxim de tendresa, et diria que per mi ets aquell lliri blanc que floreix enmig de l'estany glaçat. Les muntanyes li fan costat amb silenci. Verds avets amb polsims de blanca gebrada s'emmirallen en les transparents aigües i entre la neu s'endenyen les flors blavenques. Ara, en aquest raó perdut del món, els arbres semblen transpirar l'alè del bosc. Sols la remor del riu destorba la quietud de l'entorn. Entre la blancor de la gelada s'adorm la tarda. Bellugadissa de fulles que el vent eriçà, el llamp amb reflexes de llum enlluernadissa de sobte un tro, que segueix de la boscúnia em fa buscar el camí de retorn al refugi. Prop de la llar els tions cremen resplendents, buscant l'escalfor del foc. En fiscal reposa endormiscat, al fons de l'estança sonen les notes de l'acordió que l'àvia amb les seves mans envellides fa sonar. La nit i els seus silencis em fan gaudir d'unes vesprades viscudes al teu costat. A la Núria Albó, però són per la canalla, però no són massa llargues, per això n'he posat 3 en un d'allò. La Núria Albó va néixer a la Garriga el 1930. És llicenciada en Pedagogia, mare de 4 fills i àvia de 5 netes. Tot i que va començar a escriure fent poesia, ha conreat els diferents gèneres literaris, en els quals ha obtingut diversos guardons. Vaig llegir la primera, que et diu L'arbre a l'hivern. Com un poble soldat que ha perdut una guerra, com un pobre país llargament trepitjat. L'arbre aguanta l'hivern amb les branques esteses, despullat com un pal a qui han pres la bandera.
Ara el segon. El segon diu: primer amor. Deixo de fer el que faig i penso en tu. Al capdavall de tot hi ha les muntanyes, però jo no les veig, perquè tinc els teus ulls ficats a dintre dels meus. Si penso en tu, ja no puc fer res més. I la claror suau dels teus ulls estimats m'il·lumina la tarda. I ara el més petit de tots, però el que m'agrada més. Dedicatòria, ja ho diu. Ets una font i una cançó. Ets una rosa i una estrella. Ets una nena i per això és la rialla de la terra. Ahora, Angie, yo te pediría que antes de cerrar haremos un pequeño bloque, pasaremos música atrás, pero te escucharía nuevamente si quieres. ¿Ahora? Sí, aquí. Sí, perfecto. Ahora voy a recitar un poema de otro miembro del grupo que se llama Antón Casanova. Bueno, es el más experimentado del grupo. Sí. Y bueno, es uno de los poemas tan bellos que escribe. Se llama Las coses petites y bueno, parla una mica de la humilitat. I dice així. Com salta i drinja l'aigua de la font brollant, transparenta i clara, per seguir rierol avall. I lleugeres es dressen de l'herba els brins brillants, regats per la rosada, de bon matí sembrada. I la sentor s'escampa dels bancals de flors esclatants, els raigs de sol obertes que les va acolorint. Són coses prou petites. L'aigua que serpeja un nil, l'herba que es dreça modesta i les flors que s'engalanen senzilles. Més com ens captiva la humil, per modesta i per senzilla, la mare que la falda abraça el seu petit nadó amb tendresa, suaus carícies i d'amor encesa. Dolces cançonetes embolcaien el cos de son fill tan petit i, amb les mans al gust, li dressen per unir-lo a la font del seu pit. Els àngels s'esbalaeixen i s'agemoleixen petits i grans. Les estrelles frenen en s'arrutar. Resta captiva la lluna i fins al sol s'atura, seduïts per un miracle que, si bé s'esdevé cada dia, sempre es presenta del tot nou. Ara vaig llegir una poesia que ja he dit diverses vegades, que és de l'Emili Saleta i Llorenç, que és el que m'agrada molt a mi. Que aquest senyor va ser secretari d'aquí Vilassar. Era un senyor molt bo. I en sabia molt, i té 2 llibres ja. Jo els tinc tots 2 i m'agraden molt. Ara us llegiré el primer vers de l'Emili. Me'n recordaré sempre d'aquell dia. El juny batia ple i el sol lluïa sobre dels camps daurats d'espigues rosses que el vent d'estiu gronxava i rebatia. El poble lluminós era a la vora. Per fi, de la ciutat sentir-me fora i lliurat als palers de les vacances, fruïa aquell encís del lloc i l'hora. Roja pel sol, jugant amb mi, Teresa, l'amiga inseparable d'infantesa, posava en ordre els seus cabells sedosos, rossos, com les espigues de l'estesa. Tots 2, aquell estiu, 15 anys complíem. Junts jugàvem pel blat i junts corríem. I un cop cansats de jocs i corregudes, parlàvem d'en sent grans el que faríem. Recordo que aquell dia, acalorada, bufant de cansament i enjogassada, va venir a mi. M'estimes? Jo vaig dir-li, tot abaixant el cap i la mirada.
I ella va somriure vergonyosa. «Que em fa de temps», va dir-me mig commosa, contenta de saber el que desitjava, la pregunta més gran i més formosa. No sé què vaig dir més. Sé que parlava incoherències grans, que ell escoltava, que somrèiem de goig, no sé què fèiem, i els llavis la paraula tremolava. Fou l'il·lusió més gran, fou la primera. Vaig besar-la amb passió, quasi amb quimera. «Això és pecat, ho sents?», va dir-me ofesa, més mirant-me amorosa i riallera, i encara visc enamorat de la bellesa del pecat. Recitar una poesía de Rafael Alberti, se llama Esta tarde larguísima y está escrito alrededor de 1986, más o menos. Esta tarde larguísima de otoño, que me lleva con tanto invierno helado perdido entre los huesos. Yo quisiera llorar sin que nadie me viese, sin que ninguno osara preguntarme: ¿sabes a dónde vas? ¿Puedes decirnos si vas hacia algún fin o hacia la nada? ¿Sabes si al detenerte de pronto has terminado? ¿Si perderás los ojos o el habla para siempre? Yo sé que algo terrible me espera allá a lo lejos, a donde ciegamente hoy me están empujando. Llegaré de seguro, y tantos cuando llegue dirán: ¿eres tú acaso el mismo que esperábamos? Alberti lo compuso al final de su exilio en Italia, y leo: estaba sentado en un banco de un jardín romano, al que acostumbraba a ir a escribir. La incógnita de su retorno a España, el temor de defraudar a los que durante años esperaron y mitificaron su imagen, junto a la melancolía de la tarde otoñal y el inevitable invierno de su propia vida, componen el bellísimo poema. Muy bien. Molt maco. Así es. Tots els portes molt macos. Martí. Bueno, ara hi tornarem. Ara llegiré una poesia que és d'en Laureà Miela i Espinosa, de Mataró. No sé si em sentirà, a veure què em diria si em sentís. Juguem a nines, em digueres un dia. Amb mi sols volia jugar. Érem nens i ja pressentíem l'esperança d'un demà. Jo et portava roses robades, acambada o pels voltants. Te les posaves a les trenes i jugàvem a ser grans. Com ha canviat la vida a còpia de passar anys. Jo sóc home, tu encara ets petita. Sempre seràs amb els infants i jo et porto roses al cementiri. No sé com abans. Muy bien, yo creo que si te sintiera, estaría contento. Em diria que no l'he llegida gaire bé. No. Molt bé. Ahora aprofito que estás al micrófono y voy a hacerte la propuesta que fue siempre de anunciar els horaris del grup. Recordem que en aquest moment... El dia... Sí. Ens trobem tots els dilluns a partir de les 7 de la tarda fins a 8:45, més o menys. I bé, ja sabem que el grup és obert, que tothom està convidat, que ens agradarà moltíssim que hi hagi gent que vingui de nou, tingui l'edat que tingui, amb les inquietuds que tinguin, ja siguin rapsodes, ja siguin poetes o escriptors o simplement amants de la poesia, o gent perquè li agradi compartir el seu temps amb aquest... Sí, almenys aquí s'hi passa una estona divertida. Som una colla que ens avenim molt i jo m'hi trobo molt bé. I com jo, suposo que tothom. Sí, yo creo que sí. Bueno, aquí
a la Angie, bueno, a Martí, a Josep María, que també ha passat bé, jo sé que se ha passat bé. Sí, també bé. Té cara de cómplice, pero sí, yo sé que sí, se riu. Pero bueno, se trata de pasar una buena estona, ¿no? Sí. Si no malament, si no va passar bé. I tant. Hi ha molt bon ambient, hi ha molt companyerisme, hi ha molt d'amor. Ens en riem l'un de l'altre i Sí. allò que disfrutes. Bueno. Som tots gent grans. Perdó? Que tots som gent grans. Vosaltres ets gran. Menys Tu ets tu. gran i Menys tu. sabio. Jo soy la bebé. Ara amb tu no em pensava que eres jove. Sí. Se va a enfadar, ¿no? Bueno, que amb un altre... Son gent gran, somos gente grande, Bueno, no somos mayores, somos pues gente muy grande, es verdad. la posibilidad está abierta para que cualquier persona que vulgui anar hi vagi. Per joves i petits i grans és igual. La qüestió és que vinguin, que serem més colla i ho passarem més bé. El lloc on anar és a la sala de cultura de la Massa, no? Vale. Doncs Martí, escoltem una i anem a la música. Molt bé. Ara és una d'en Joan Maria Guacs. Cireré petit, cireré florit, que fas arracades. Digue'm quina mà te les ve cercar quan les tens granades. Digue'm sense por qui et cull la dolçor d'aquesta florida. El que ara era blanc, després serà sang que allarga la vida. Potser els escolans se n'omplen les mans votant d'alegria, o algun pinsà vell se'n guarda per ell un gra cada dia. Cireré petit, cireré florit, que fas arracades. Digue'm quina mà te les ve cercar quan les tens granades. Bueno, después de escuchar un poco de música más movidita de los años 80, en este caso Kulan Digan, pero bueno, volvemos a sintonía más calmada de Tren de Poesía y ya estamos en el tramo final. Comenzaremos con Angie. ¿Sí? Vale. Ahora voy a leer un poema de Rilke. Vale. Rilke es un poeta que nació en 1875 en Praga y, bueno, escribe normalmente en lengua alemana y es muy católico y, bueno, etcétera, etcétera. Ya hablaremos de él en otro momento, es muy interesante. Este es un poema que dice así. Si eres soñador, yo soy tu sueño. Y si en vigilia estás, soy tu querer. Yo de todo esplendor voy a ser dueño, y en paz de estrellas ya me comparé sobre la maravilla de la ciudad del tiempo. Muy bonita, ¿eh? Muy cortita, pero Intensa. muy bonita, sí, intensa, Bonita. sí, como un buen café. Martí. Em toca a mi. Jo tinc un aquí d'en Vinyoli, que se'n diu L'insomni. Nit sense brisa, les 4. Cap veu, cap so, cap lament. Bat el cor, secretament va repetint-se les 4. Què pesa més? El ponent que se sap la nit darrere, o bé l'alba fugissera que flamareix un moment? Soc amb l'insomni conflent del classeny i la quimera. La mort així m'ho advera. No em deixo portar pel vent. I aquí s'ha acabat. La participació de Martí.
Bueno, yo volia acabar o terminar la invitación d'avui amb l'Angie. Molt bé, doncs Sí. continuem amb en Kevin Sala. Sí. Aquest poema es titula Potser. Jo creixo amunt i tu ho fas endavant. Però allò que ens atreu no és el que falta per arribar on volem, sinó el que fórem. L'antic retrobament sota dels àlbers, de cada tarda nostra, l'esperança que tot ens conduís a la més pura frisança de ser, en tot aigua i arrel. I ara glatim sense saber per què. Lluita en nosaltres el desig de ser, potser silenci adús, potser poema, potser només record, potser memòria. Volem pertànyer al regne dels eterns i només som la raça dels potser. Hi ha massa orgull en cada decasilar. Hi ha massa intolerància en el fluir. La esbaltesa dels gestos no ens amaga la història sense marges, on provàrem de fer surar la suficiència absoluta, que ens consagrava déus i alhora druts. I ara ja ho veus, arrecerats en l'àmbit d'un poema en silenci. Naveguem sense pàtria on tornar. Nàufrags que mai no han tingut ni vaixell de què envenir-se. Molt bé, molt bonica. Per acabar la sessió de participació d'avui, bueno, també el agraïment de la participació de temps de poesia a tota la gent i bueno, A vosaltres. content de que té el Josep Maria, el Martí i tu, Angie, que feia temps que no venies, no? Sí. I esperem poder tornar un altre dia. Sí, bueno, ja Perquè sabeu. aquí també ens hi trobem molt bé. Sí, Oi? bueno, Sí, Ens hi trobem bé. bueno, això intentem que sigui un moment plàcid i Falten les pastetes, Un altre Sí, dia ens sí, hem bo. organitzat d'una altra manera. Nosaltres a temps de poesia, que també s'ha de dir. sí, A vegades, hi ha les pastetes, i el cava i la Fanta, Dic, no sé, ja així s'anima la gent. sí. Bueno, pues no sé si alcanzarem a escoltar una canción, no sé, o ya acabem en la sintonía final, pero también agrair a la gent que escolta y también dir un avís de, ¿cómo decirlo?, de algo que ha pasado aquí en el pueblo fa poc y bueno, el fallecimiento del Marcel Cros, que también le dediquem el programa d'avui. I bueno, dir que demà a les 12 aquí a la parròquia de Vilassar de Dalt serà l'enterrament. I bueno, qualsevol persona que vulgui acompanyar a la família, aunque crec que també seran dies després d'acompanyament, també necessitarà l'acompanyament de tothom. Però bueno, al Marcel també le dediquem este programa. I Sí, bueno, Sí, home, perfecte. Ja, ens marxem. ja li pots dedicar. Sí, pues marxem Perquè un noi que és molt jove, que era molt jove, fa una cosa quan es mora. Sí, Un bueno, de gran ja sabem que no passem, no, ja. però un de jove, Bueno, una abraçada molt gran a la seva família, a Josep, també que Josep Cros, que bueno, tenim una relació molt bona. I bueno, en fi, marxem i fins dimecres que ve nosaltres i vosaltres ja tornarem, ja pararem. Sí? Molt bé. Josep Maria, adéu-siau a Martí, tothom i fins un altre dia. Angie, Adéu-siau. Déu.